Gracias de cor. Heu demostrat que les falles no només són la millor festa del món, sinó són també el major exèrcit de solidaritat i de cariño. Moltíssimes gràcies a tots. Maria Estela i Marina, heu demostrat que esteu a l'altura com a les millors ambaixadores de la festa fallera. Ara, com mana la tradició, vos faig entrega de les claus de la ciutat per a que sigueu les nostres lideresses i per a que obriu les portes de València a la festa i al món. Ahí tenéis les esclaus, ben orgulloses, com ha dit l'alcaldessa de la ciutat de València, les nostres lidereses. Aixina és. Visca València! I visca les falles! Molt ben dit. Com obrir les portes a València i al món sencer. Un simbolisme del que estem celebrant des de València. Valencians i valencianes! Falleres i fallers! De tot el món! Així, veig la llum d'aquesta lluna que ens il·lumina quan el mes de febrer s'apaga, deixant a la veu que desperta València. Una València solidària, unida. Una València que avui, més que mai, només vol que les úniques flames presents als nostres barris siguin les de les nostres falles la nit de la crema. Una València eternament agraïda per totes aquestes persones que ens cuiden i ens protegeixen. I així, sobre les seres que escriuen la nostra història, a les portes que obrin el cor d'una ciutat, portant les estandards que criden d'on venim i qui som, venim a dir que s'apropa la primavera. Torna la llum, s'il·lumina la ciutat que encén la flama eterna, la de les falles. Les falles, que com una seda valenciana, vaticin tan inestimable ruta en un recorregut de quatre estacions, les que es marquen les pilars fonamentals de la festa. La càlida llum estival és la pirotècnia, que en la seva partitura plena de resplendor i color crea un jardí efímer que engalana València i els seus pobles. I ho fa el so del tabal i la dolçaina. Les bandes de música, la poesia festiva i la dolça parla valenciana. Molt bé. Una xicota d'interrupció, sembla que hi ha un xicot de foc, a veure què està passant en aquests moments. Intentem averiguar-ho, però sembla que n'hi ha un poc de fum, podem veure des d'ací. És un núvol, simplement, no ho sabem encara, un poc de confusió en aquests moments. Bé. Ara retomaran en seguida, segur. Jo crec que és el fum de l'espectacle que es, sí que s'escolta la gent gritant, la llum, però no sabem, no tenim clar. Hi havia preocupació en l'ambient per algo, que és el que crec que els ha cridat l'atenció, l'escenari. Bé. Ella apareix tranquil·la, bé. Tranquil·litat, calma. El que està passant en esta crida, en este moment inesperat, la veritat, a les 8 i un minut, enmig del discurs, ho hem hagut d'interrompre. Estem intentant averiguar, vos informem de seguida, quan tinguem clar què és el que està passant. Sobretot per seguretat, que estigui tot controlat, que vagi bé. Però anem a mantenir la calma en aquests moments, perquè realment no tenim clar sempre què és el que està passant, però això podem dir que és històric, jo crec que no ha passat. Sí. Mai, crec que podem continuar en el discurs, així que calma, mantenir la tranquil·litat, no està passant res, sembla que l'alcaldessa de València està mirant. Estem tot bé, estem preparats. Vinga, ara és el teu moment, vinga, Maria Estela, endavant. Som la ciutat de la flama eterna. Que valenta, mira-la.
Ciudades, que comienza a ser la valenciana, va distinta en inestimable ruta en un recorregut de 4 estaciones, les que es marquen las pilas fundamentales de la festa. La cálida llum estival es la pirotecnia, que en la segua partitura plena de resplendor y color crea un jardí efímer que engalana Valencia y en sus pobles. Y ofrece del tabal y la dolçaina, les bandes de música, la poesía festiva y la dolça parla valenciana. Les últimos ventos del sol a la tardor son los metalls de las nostres teles, de la nostra orfebrería, de la nostra indumentaria, esa que distinguís y por tema morgull. En un hivern en el cual la llavor estestan estallés de nostres artistes, es modeladors de somnis. Ells son los que dan en forma al sentir de la nostra festa en un llenguatge únic en el món. Una llavor que compartim en qui s'acollispe que brote cada mas, com les flors que dissem baix el mant de que afectuosament es protegís i baix l'atenta mirada del nostre estimat Sant Josep. I així arribem a la primavera, la que construís cada comissió als cors dels casals, dels carrers, de les cases, en la proximitat de qui arriba, en la distància de qui les senyora des de lluny i des de l'amor dels nostres majors. Ells, que a través dels seus ulls hem heretat les tradicions, que de les seues mans hem rebut el seu llegat. Ells són el nostre verdader patrimoni i nosaltres som el seu millor reflex. Sempre que s'escolta un pas doble, sempre que s'obriga la porta d'un casal, sempre que es plante una falla, la seua memòria serà eterna. Una memòria eterna que hereten els més menús de la festa, el present i futur de les falles. Chiquets i xiquetes!